M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo la terra, ens venen prosperitat, prometen... Bon dia, bona vespre. Avui a Va de Vi parlarem d'un tema que pot semblar lluny del món del vi, però que és essencial quan parlem de binatural, és a dir, de vi bio, la sensibilitat. M'ho diuen sovint, Jérôme, eres massa sensible, t'alteres massa de pressa. No és del tot així. No és la meua sensibilitat la que m'arrossega. És el meu ego. La injustícia, la difamació, em podem fer reaccionar del primer moment. I a voltes dic paraules que em penedisc en el mateix instant. La sensibilitat funciona d'una altra manera. Fa néixer emocions, bones o roïnes, però sobretot ens obri a allò que ens toca. És la que ens permet gaudir d'una pel·lícula, d'una cançó, d'un plat o d'un vi. És la que ens apropa a un autor o una autora, la que ens deixa contemplar un paisatge amb la persona estimada. Té a veure amb l'enfant interior, amb eixa mirada que no jutja, que primer sent. No tinc cap intenció de reprimar esta part. És un pilar de la meua manera de descobrir el món. Només vull evitar que desborde a la mínima pertorbació, com un vi que deixes pujar massa la temperatura. Continua viu, però cal saber acompanyar-lo. I així és on el paral·lelisme amb el vi natural es fa evident. Amb un vi viu, el viticultor manté una relació directa amb allò que crea. No manar sobre el vi, l'acompanyar, el modera, l'ajuda a créixer amb les mans, amb l'atenció. El vi natural demana presència, escolta i sang freda. Un gest massa ràpid, una intervenció fora de lloc, una reacció excessiva, podem desequilibrar-lo. És el mateix aprenatge que fem amb les emocions. Acompanyar en lloc de controlar. Després està la mirada del públic. Un vi natural pot ser jutjat massa de seguida, etiquetat en uns globs. Massa terbol, massa diferent, massa eixó, poca eixina. Les persones sensibles coneixen bé este fenomen. Se les jutja per la superfície, com si foren fràgils, quan tota la gràcia està en els matisos. Un vi viu, com una persona, necessita un poc de temps per a ser comprès. I també hi ha coses que el vi transmet de la vinya. En el vi natural no es pot dissimular l'estat d'ànim. Cada decisió deixa marca. Un any difícil, una verema alegre, el pes d'un any complicat o, al contrari, una temporada lluminosa. Tot això acalba amb el got. El vi absorbeix la història, la família, l'amistat, el paisatge, el terrer. Per això pot commoure's-nos tant. Transmet una càrrega humana que la tècnica no sap reproduir. Cada persona reacciona a un vi segons la seva pròpia sensibilitat. Això no es pot discutir. En el millor dels casos, es comparteix. Ara, escoltarem Juan Tàrrega, de Benissa. Ens parlarà del seu enfocament amb la sensibilitat, com pintor i vinyater. És un poc improvisat, però molt interessant. Salut i vi! Bon dia, Jerome. Bueno, es un tema que
que des del principi està en l'ADN un poc dels nostres vins i dels quadros, perquè és una relació íntima i complexa de tirar endavant. Pensa que quan estàs definint en el teu article la sensibilitat, definint, aproximant-te a una definició molt personal, la teua, és algo que és, per una part, també dius la paraula viu. És viu perquè n'hi ha risc, i n'hi ha risc perquè s'experimenta. És a dir, la natura és una i l'home intervé en ella de moltes maneres, deixant fer o bé intrometent-se, molt o invasivament, molt, de manera molt evident. Quan a la pintura estem buscant el que pugui ser un enquadre, la cosa més bàsica, un enquadre, una llum, una manera de disposar els elements matèrics pròpiament de l'obra, del quadre, estem buscant algo semblant a lo que quan fem un vi podem aconseguir en uns ceps, en un camp, en una vinya, vamos. I bé, és un poc alquímic, mistèric i d'alguna manera també, com dir-ho, me ve la paraula moltes vegades ocult, no? Perquè n'hi ha com un ocultament que té que veure en la no voluntat quan estàs treballant. N'hi ha molta gent que li diu les muses, li diu la inspiració, però en el fons, per a mi, no deixa de ser un procés tal vegada el més sensible, valga la redundància, de la sensibilitat. És a dir, allò més vulnerable, més etèreo, més complicat d'explicar en paraules o intransferible. Perquè en el fons, quan estàs pintant, estàs fent algo indirecte perquè n'hi ha una traslació intel·lectual a la tela, al llenç, que té que veure inevitablement en la pèrdua de realitat i d'anàlisi del que tens davant, no? Siguin les muntanyes, siguin els ceps, sigui un arbre, una branca, un xanglo de raïm o el que vulguis. En el meu cas, els quadros i la vinya tenen un puntal, diguem, que podria ser el pinzell, no? El pinzell és un poc el transmissor de la meva idea dut al llenç, no? La meva idea, que és una idea, en el fons, molt elaborada per repetició i per mimetització moltes vegades en el que m'envolta, que moltes vegades és un error, perquè el paisatge, la natura, diguem, és espai i és temps i està fluctuant constantment, mentre que el meu esperit, la meva ànima, el meu intel·lecte, tota la part que jo pose quan estic mixturitzant-me, diguem, en la natura, forma part de deixar el temps i l'espai fixe en un tros d'arpillera, de llenç, en el que és la tela. Per tant, és com una lluita fotuda d'entendre, perquè és inabarcable, però jo vull que no siga fagocitada, diguem, per la meva idea de com tenen que ser les coses. Per tant, deixar que respire com el vi un quadre, deixar que puga expressar-se, o millor, expressar coses que no totes són les que tu saps dir, és fotut. I una última cosa, rellegint un poc el teu text, per a mi és molt diferent la idea més que la idea, la impronta que tu estàs posant en el teu escrit i la que jo intente pintar en els quadros, no? Deixar en els quadros, perquè en el meu cas n'hi ha com una búsqueda de l'ego. Tu sembla que per lo que has escrit l'has trobat i d'alguna manera moltes vegades, jo ho sé, se t'imposa, no? Se t'imposa el que fas, el que dius, el que expresses i a la teva voluntat. En el meu cas, jo intento deixar a banda i ser netament
diguem, essencial en el sentit de és la natura la que respira, és la natura la que parla, i el vi natural té que ser precisament això, la no intervenció o la màxima no intervenció, és a dir, la invasió total de la sensibilitat en el procés d'elaboració del vi, fabricar el raïm d'elaborar el vi. I és moment d'estar units